Soc gallec, el meu pare està a Catalunya de l'any 66. Tant el meu pare com els seus germans, com el meu avi matern, com el meu besavi patern, tots han fet hostaleria. Jo des de petit, diguem que sempre he viscut l'hostaleria. I vaig començar un restaurant a Fanals, entre Lloret i Blanes, una masia que es deia Masia Mas Arbós, que ja no existeix. I jo vaig adonar-me compte que sí, que allò era el que jo volia fer. I després vaig tindre la sort també de treballar al restaurante d'Adne, de Casino de Lloret, amb grans professionals, tant a cuina com a sala. I hi havia un gran xef, que és el senyor Francisco López Joaquina. Bueno, doncs d'alguna manera jo agafo una relació especial amb ell i em pregunta què vull fer en el meu futur i jo dic que m'agradaria vindre a Barcelona o a Madrid. Un dia em presenta el senyor Monge, el senyor Monge pare. Vaig començar a Via Veneto, per mi era un somni fet realitat. Jo tenia el plaer de treballar i de poder aprendre, no només amb el senyor Monge, perquè amb tot l'equip de Via Veneto. Hi havia aquí el senyor Criado, el senyor Castells, el senyor Martínez, el senyor Quero, el senyor Batet, gent molt, molt professional, i vaig tenir la sort de començar a treballar en aquesta casa, que això va ser el setembre del 96. Fins ara. Felicitats a tot l'equip, perquè això és un treball d'equip. Això un sol, res, no fa res. La sala és un treball d'equip, cuina és un treball d'equip, el restaurant és un treball d'equip.